A les lliçons anteriors vas aprendre a col·locar les mans sobre el teclat, a prémer 8 tecles de la fila guia i la barra de l'espai, a tenir hàbits saludables davant l'ordinador per previndre lesions i molèsties. A partir d'aquesta lliçó aprendràs a moure els dits per prémer les altres tecles amb precisió i seguretat. F, G, F. Aquesta lliçó és superimportant. Interioritzar aquesta tècnica et permetrà avançar amb més facilitat. Per contra, no dominar-la provocarà una disminució de la precisió. J, espai, F, G, F, espai, F, G, F, espai, F, G, F, espai, J, H, J, espai, J, H, J, espai, J, H, J, espai, F, G, F, espai, F, G, F, espai, J, H, J, H. Per prémer la tecla de la lletra G, el dit índex esquerre s'ha de desplaçar des de la tecla F, prémer i tornar ràpidament a la seva posició. Per prémer la tecla de la lletra H, el dit índex dret s'ha de desplaçar des de la tecla J, prémer i tornar ràpidament a la seva posició. Això pot semblar molt simple, però requereix la màxima concentració perquè no passi això, que es descol·loquen les mans i que gairebé una meitat del text estiga mal escrita si es descol·loca la mà dreta, que ho estiga gairebé l'altra meitat del text si es descol·loca la mà esquerra. O molt pitjor, la catàstrofe, que estiga quasi tot l'exercici mal escrit. Abans de començar l'exercici, és convenient practicar el nou moviment de cada dit perquè quede gravat a la memòria neuromuscular. És a dir, que el cervell registri i recorde aquest moviment. De manera que quan el sentit de la vista envia al cervell la imatge de la lletra G o de la H, el cervell executa el moviment que té registrat. Assegura't d'estar ben assegut davant l'ordinador, adoptant la postura corporal correcta. Respira fondo i comença l'exercici. Bona sort! Aquest vídeo és una lliçó del curs de mecanografia d'interdidàctica.com. Pots matricular-te gratuïtament per tal d'enregistrar els resultats dels teus exercicis o també pots fer-los al teu aire. Està disponible per a altres idiomes i en diferents teclats. Si l'estàs veient a YouTube, en la descripció tens els enllaços per inscriure't, començar el curs per lliure i fer aquest exercici. I també pots subscriure't, donar-li a m'agrada i deixar les teves preguntes i comentaris.